Bé, doncs arribem al moment de l'entrevista. Aquí a Ràdio Ulldecona hi ha el Bon Dia. Ja us ho he presentat quan hem començat el matí, que avui, a partir de les 10:30, en aquest espai ens acompanyaria Alfred Paredes, que és el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Ulldecona. Alfred, el tenim aquí en natros, preparat. Alfred, molt bon dia. Bon dia i, com sempre, moltes gràcies per la invitació. Sí, ja és habitual, eh? Ho hem agafat ja com a costum. Cada vegada que hi ha ple a Ulldecona, la setmana següent quedem amb el alguns dels portaveus, el d'Esquerra és habitual, per tal de fer una mica de comentari i tractar el ple, les mocions, el debat que es genera sempre en l'apartat de precs i preguntes per saber quina és la visió, no? Cada setmana tenim una secció establerta, parlem amb l'alcaldessa Ulldecona, ella ens ho conta, però també, evidentment, hi ha altres punts de vista que són interessants de conèixer. Així que, Alfred, comencem ja directament al tall. Explica'm-nos una miqueta com va ser aquest últim ple, de quina manera el resumiries tu? Bé, com sempre, i també ja és habitual, en el ple hi ha diversos apartats, un que es diu és la secció resolutòria, on bàsicament sempre hi ha unanimitat amb la votació, que són tots aquells acords, tots aquells convenis que fa l'Ajuntament, des d'un en el Consell Comarcal, i per exemple, doncs, el ple passat va haver tot un conveni que fa Servei Català de Trànsit per al tema de l'alcoholímetre, per tot el tema del control de velocitat, pel tema de formació, per tant, bueno, són tots aquests acords que, ja dic, som la primera part del ple i que majoritàriament sempre n'hi ha consens, que és el dia a dia, que dic moltes vegades, el dia a dia de l'Ajuntament. Sí, eh? Normalment són acords i qüestions que voteu habitualment per unanimitat. Això de l'alcoholímetre, espera que les proves es puguen fer a Ulldecona? Sí. Si m'ho pots matisar una miqueta. Sí, és un acord de conveni en el Servei Català de Trànsit perquè a Ulldecona durant un període de temps es puguen fer les proves d'alcoholímetre, que es puguen fer també el control de velocitat per una mica per intentar que la gent no corregui tant pels carrers i, bueno, són una cosa que es fa en el Servei de Trànsit perquè, esclar, són aparells una mica complexes i que necessiten també, doncs, un ordenament i una utilització correcta i s'han signat aquests convenis. O sigui que aviat per Ulldecona, bueno, aviat no, el tempo sí que no t'ho sabria dir, però tindran aquests controls. I també lligat a una part també de formació pedagògica amb l'institut, etc., per poder, doncs, per un costat, diguéssim, sancionar, però per l'altre també formar, que és important. Les dues coses. Bueno, tot sigui per la seguretat ciutadana, que és veritat que per dins dels municipis masses vegades es corre molt i no en les millors condicions. Per tant, són punts, per posar un exemple concret, que crec que és interessant. Després està la secció de control, no? Sí, si m'equivoco, que aquí normalment hi ha diverses mocions i ja entra més... Sí, la secció de control està a les mocions. Mocions que en este cas, pues mira, les aniríem dit ordenadament, va haver casualment el dia 8 de març, era el Dia Internacional de les Dones, i va haver una moció, va ser aprovada per unanimitat, on es denunciava aquesta situació tan injusta, i jo diria que inclús més d'injusta, no? Perquè parlem de més de 40 assassinats que portem d'any, bueno, això ja no té cap defensa ni cap justificació, i bàsicament per ser dones, no? Sempre sé que aquella cosa de com ho era Miguel Amaté, pues segueix havent gent que segueix desgraciadament en aquesta actitud, a part de, bueno, tot el que implica ja des de nivell més complex que el que en diuen el sostre de vidre, no? A igual treball i salari diferent, totalment injustificat, o el que diu del sostre de vidre, que tu faràs tota la teva carrera professional, però casualment amb els jocs de decisió pràcticament no n'hi ha dones. Hi ha com un sostre en el qual, per més brillants que puguen ser, etcètera, etcètera, n'hi ha uns sedats que no les deixa poder accedir a aquests jocs de decisió. Això també va ser un dels punts que va ressonar, perquè justament va caure, no?, ple en dia del 8 de març. Sí, va caure pel dia. Molt bé. Que, bueno, que va haver tota la polèmica també, que no va mantenir este ple, per la manifestació de Madrid prohibida, amb tota la polèmica que sempre n'hi ha, sobretot per esta dreta tan dreta, que, bueno, que es veu que les dones és l'enemic a batre, quan és tot el contrari, perquè realment a mi com a home
vull dir, em crea malestar. Jo crec que som molts homes que ens crea malestar aquesta situació de tanta i tanta injustícia. Després podem discutir filosofies, però escolta, els números canten, una diferència salarial abismal que jo no entenc mai. Evidentment, jo en la meva professió això no es dona. No? Vull dir, mestre o professor o professora, tothom està fent la seva feina i per tant té un mateix salari, però que es dona d'una forma molt important. I bueno, tot el tema ara mateix de que el Covid a la gent que més ha afectat ha estat a les dones, perquè són el treball més precari i més dedicat a la cura de les persones. Bueno, per tant, vull dir, un tema a recolzar i a denunciar i sobretot a intentar millorar any a any. Molt bé. A banda d'aquesta qüestió, que evidentment em vau estar segur, tots d'acord, sense dubtes, suposo que hi hauria algunes mocions que vau presentar per part del vostre grup, algunes que es van tirar endavant, algunes que no. Anem a veure una miqueta també en resum d'estos punts. Sí, mira, ja abans d'entrar a les mocions, un parèntesi que sí que vaig fer, te vaig comentar també el ple i que al proper ple també vull aprofundir en el tema, perquè una de les coses que vam votar va ser la visibilitat de les dones. La visibilitat de les dones en el món local, perquè a vegades parlem molt en general, no parlem en el món local, per tant, a nivell de poble. I una reflexió que jo vaig fer, i vaig dir que a vegades, vull dir, copiar és bo, veure que han fet altres pobles, altres territoris, i molts de les poblacions se van plantejar el tema del nom dels carrers i es van donar compte. No fa falta tenir molta imaginació per arribar a la conclusió que el 99% són noms d'homes. Si hi ha algun nom de dona és perquè serà alguna santa. I per tant, sé que moltes poblacions reivindiquen també aquesta idea de fer visible, no? Perquè si no, parlem, però sigui sent una cosa fosca, una cosa que no es visualitza. Per tant, també el poder plantejar a Ulldecona alguns canvis de nom de carrer per poder visualitzar doncs, el paper de les dones. Això lligant-ho i que a més és un tema que moltes vegades també ja s'ha portat, no? Sobretot insistint en treure noms, per exemple, de personatges franquistes i substituir-ho per d'altres i en este cas també posant més èmfasi al món femení, perquè és veritat que si anem a pensar de noms de dones als carrers poca cosa hi trobem, eh? Sí, és el que diu Santes o la de Montserrat Roig i poca cosa més. Sí, fixa't que aquesta és de fa molt poc temps. D'un carrer nou. Sí, sí, i si tenim que esperar a fer carrers nous, però vull dir que no estem en una època de creixement. Per tant, de carrers nous molt difícilment se'n faran fins d'aquí uns quants anys o molts anys i per tant tindríem que plantejar-nos l'altre. Bé, altres mocions. Mira, nosaltres, el grup municipal d'Esquerra Republicana i Junts per Ulldecona vam presentar una moció de suport a Pablo Hasél i aquí també hi ha que dir que va haver un cert debat, perquè nosaltres el que teníem clar és que la moció era en defensa de la llibertat d'expressió i ella es va voler barrejar en un tòtum el que eren els desagradables incidents que van passar a la ciutat, no només de Barcelona, sinó d'algunes altres ciutats de Catalunya, i a mi em ve a la imatge allò que havíem vist als mitjans de comunicació de robar tendes. Vull dir, la llibertat d'expressió és una cosa que nosaltres defensem, és una eina bàsica, i no té res que veure amb saquejar una tenda. Això se li diu senzillament delinqüència, i ni més ni menys, és delinqüència i prou. I per tant, aquí també es va voler barrejar, i en aquest sentit va ser per part d'una força política, el Partit Popular. Nosaltres el que volíem era defensar aquesta llibertat d'expressió i per part del Partit dels Socialistes el que van dir és que votaven a alguns punts i els altres no, i en tot cas sí que és una reflexió que vaig fer llavors i que ara també faig públic. Jo crec que quan se presenta una moció i es vol arribar a acords, s'arriba a acords, però s'arriba a acords abans. S'arriba a acords abans de començar el ple i no un ple més telemàtic que impossibilita de moltes vegades la fluïdesa en la comunicació. Va ser rebutjada amb els vots socialistes, amb el PP. De totes formes, casualment, si anéssim a mirar, el PP i els socialistes sempre voten el mateix. Vull dir, en aquest sentit, tampoc n'hi hauria cap novetat en aquest aspecte. Si vols, vaig dir en altres mocions.
Sí, sí, podríem anar comentant, perquè una va ser precisament per la llibertat d'expressió, aquesta no va tirar endavant. També n'hi va haver una pel tema d'amnistia, no? De... Sí, era un text fet a nivell local, a nivell municipal, parlava bàsicament de tres punts. El més important era el demanar l'amnistia per als presos i preses polítiques i per a tots els represaliats. Penseu que és una causa que n'hi ha quasi 2.000 persones, n'hi ha moltíssima gent implicada i, per tant, diguéssim, girar pàgina d'aquesta situació. L'altre aspecte era el recolzament amb aquells falduts i faldudes que estan afectades per este macro, per esta macro persecució, diria jo més bé, perquè al final per tot arreu n'hi ha citacions judicials, etcètera, etcètera, concretament pels fets de la Jonquera, i que volíem donar el suport a nostres falduts i faldudes que apareixen acusades en aquesta situació i demanar i fer el rebuig una mica a tota aquesta, bueno, el que dia abans, persecució, que nosaltres enteníem que era arbitrària. Per tant, havia tres punts: la llei d'amnistia, el donar suport als falduts i faldudes i el denunciar en aquest sentit la persecució, que al nostre punt de vista és arbitrari. I per tant, tot això acabaria sent l'arxivament de la causa judicial. Doncs en aquest punt, evidentment, com sempre, vull dir, tampoc cap novetat, el PP i els socialistes van votar exactament el mateix, per tant van votar en contra, i a més van utilitzar un argument, bé, és un argument que ja coneixíem, que no és un argument nou, és un argument que ja fa utilitzar Ciutadans, no sé si en les dades d'avui siguis o no existint, però que està en hores, no més que, sí, en hores molt baixes que de Ciutadans, sobre la neutralitat de les institucions. Bueno, som neutrals per a unes coses i per a unes altres no. Podem ser neutrals per denunciar el fet de la dona, que no crec jo que Vox estigués, per exemple, d'acord en absolut. Llavors, què passa? Que aquí no som neutrals i per una altra cosa volem ser neutrals i volem ser la veu de tots. Home, si volem ser la veu de tots i volem ser tan neutrals, doncs pues escolta, si és un mentot, llavors no cal que es presenten ni com a Partit Socialista, que es presenten com una associació d'amics d'Ulldecona, purs i nets, i que van, bueno, anava a dir arranjar carrers, no tampoc, perquè bueno, estan com estan, però bueno, evidentment quan hi ha una ideologia, n'hi ha un posicionament, n'hi ha uns punts de partida, unes creences, i per tant dir que l'administració té que ser seriosa i neutral precisament per no demanar l'amnistia, que jo crec que és un tema que avui més del 70% o 80% de la població catalana està d'acord, per demanar que hi hagi un arxivament general de la causa, girem pàgina, intentem a veure a quins acords podem arribar entre tots. Jo crec que són consensos molt i molt amplis avui de la societat catalana i que es veuen reflectides, per exemple, al Parlament de Catalunya, en com han quedat els resultats. Per tant, bueno, aquesta és la seva argumentació per votar un cop més, doncs, com sempre, amb el Partit Popular. Després, mira, va haver una, que sí que pot dir que va haver unanimitat. Veieu que no tenia gaire polític, o sí? Bueno, no tenia gaire, Esta que hem presentat per l'amnistia ho van fer en Poble, Esquerra i Junts per Ulldecona. I per altra banda va haver una altra moció presentada per Junts per Ulldecona i Esquerra Republicana sobre la geolocalització. Vull dir, la idea és bastant senzilla. S'ha fet un catàleg de cases, casetes de camp, granges, etcètera, etcètera, que estan disseminades per tota la població, per tota la població, per tot el territori. Es tractava, per un costat, bueno, actualitzem-ho, que no costa massa feina, perquè estan bastant actualitzades, vull dir que tampoc és una cosa que es comença de zero. Actualitzem-ho i vam fer la geolocalització, perquè cada vegada n'hi ha més gent que va a la caseta de camp a passar el dia, inclús a viure, etc. En cas de necessitar una ambulància, en cas de necessitar els bombers, en cas de necessitar qualsevol servei, és complicadíssim poder-se situar, perquè bueno, no hi ha noms de carrers, és molt, molt i molt complicat. I per tant se demanava, cosa que ja sortia del Consell Comarcal a nivell de Montsià i que molts de pobles ja estan fent, és que hi hagi aquesta geolocalització que facilita que els serveis d'emergència, en cas d'una emergència, doncs puguen allà acudir. I en aquesta va haver-hi unanimitat. Això és una feina que ha de fer l'equip de govern, en aquest cas, d'ubicar i posar el mapa, diguéssim, totes aquestes casetes i equipaments. Sí, sí, en conveni, això és el Consell Comarcal, però clar, és un tema d'una vegada, diguéssim, ja hem localitzat,
doncs se té que fer la seva geolocalització, en aquest sentit, de com arribar. Bueno, és una mica també per tindre controlat i per seguretat, no? És el que tu dius, en cas d'incendi, qualsevol problema, que se sàpiga on poder... Sí, sí. I avui en dia les noves tecnologies ens ho permeten fàcilment, per tant... Sí, sí. Altra cosa és el tema d'Hisenda, que si tens una piscina i te poden pagar, però no té res a veure amb això. Això són coses diferents i no té res a veure una cosa amb l'altra. Senzillament és perquè això és per poder avisar un dia una ambulància, estàs fent, i, bueno, i com l'encamines allà, com ens aclarem per arribar allà. Era aquest punt. I per tant, una mica donaríem, diguéssim, per acabat tot el tema de les mocions. Va haver una altra moció demanant la fibra òptica, evidentment, als valentins i a l'Emiliana, que no arribava, i bueno, doncs es queda clar, vull dir, són coses que són unànimes avui dia. Qualsevol població, si vol mantenir els mínims nivells d'estàndard, necessita fibra òptica, i per tant queda clar que la Generalitat té que fer-la passar per allà, que és un programa molt ambiciós que ha fet la Generalitat, que no arriba al 100% a tot arreu, i en tot cas n'hi ha que forçar perquè sigui el 100%. Bé, doncs a banda d'això, suposo que també vau obrir preguntes en el punt final, no?, de precs, sí, i preguntes, i en el cas d'Esquerra, per què us vau interessar últimament? Un dels punts que sempre insistim és el tema de la residència. Va sortir en este últim ple? Sí, va sortir el tema de la residència de nou. Vas preguntar sí, al voltant. Sí, vam preguntar i vam comentar. Jo, si em permets, diré altres cosetes abans, si em permet, ho dic, sí, i deixo sí, el de residència al final, perquè al final és un tema, a veure, és el més important de tots, entenc jo, però sí que m'agradaria també remarcar que hi ha més vida més enllà de la residència, a pesar de que és molt i molt important. Nosaltres vam tornar a insistir en una pregunta que creiem que és pertinent i que és important sobre els pressupostos participatius. Nosaltres sempre hem dit que creiem en els pressupostos participatius. Vam fer una crítica constructiva en el sentit de dir que podien millorar-se i n'hi ha camí de millora en com plantejar els pressupostos participatius, i que una eina important, un indicador important sobre com han anat i no han anat és el tant per cent de participació. És a dir, estaven cridats a participar tots els homes i dones i joves d'Ulldecona a partir de 16 anys. Quanta gent realment va anar a votar? Quanta gent va participar? I aquesta és una dada important, perquè aquest indicador, quan ja tens més indicadors, però és clar, com aquí se fa quan se fa el dels pressupostos participatius, no n'hi ha una línia, ja sabeu, pues, poble, ara fem això, ara no us fem, ara estem 2 anys que no ho fem, ara, bueno, és igual, se fa com es fa. Clar, si ens ho prenem en sèrio, es fa any rere any, i amb l'índex de participació ens diu si està quallant o no la població, si està arribant, quin nivell de creixement tenem, ja m'ha arribat al sostre, no m'ha arribat al sostre. Són indicadors molt i molt importants, i que ens faciliten i ens permeten poder fer aquelles mesures per millorar-los. Bueno, si participa, per exemple, un any més que 3 anys o menys, doncs, bueno, doncs potser no s'ha fet tan bé, potser s'ha fet més malament, i t'ajuda a analitzar, sempre en la idea de la millora. Clar, això necessita continuïtat. Si ja comencem, que ja no tenim interès en saber quin tant per cent, bueno, la resposta és molt senzilla, que ho miri jo mateix. Pues, bueno, pues jo ho miraré, un dia acabaré de treballar, em posaré a casa i mirarem a veure si podem esbrinar quin és el tant per cent de la gent que va participar. I torno a repetir, és molt important perquè és un indicador per la millora. Per la millora. No és un indicador, senzillament, per molestar a les autoritats pertinents, permeteu que faci aquesta frase, sinó per millorar. Bé, un altre aspecte era que precisament feia un any que Esquerra Republicana i Junts havien presentat una moció a Ulldecona en relació als trens. Els trens, ens havíem fet la moció que Terres de l'Ebre s'havia presentat a tots els pobles sobre trens dignes, i evidentment nosaltres a nivell d'Ulldecona la vam concretar, perquè a nivell de Terres de l'Ebre evidentment n'hi ha un cert abandonament en tot el que és les comunicacions, però és que concretament Ulldecona tenim l'estació Sénia Alcanar, i que per tant tenim, és una cosa que ens afecta encara més directament. Vam presentar aquesta moció fa un any. Penseu que per un costat
la sensació o el coneixement de que els convois que ens arriben regionals, que en diuen regionals, són convois que ja porten una mili darrere, que potser estan bastant ja atotinats, i per tant és la, com una nova utilització que tenen aquí baix, per tant, millora dels convois. Segona cosa, freqüència de pas, i la tercera és la durada. Si, clar, si jo agafo el tren a Ulldecona i me'n vull anar a Barcelona, pues bueno, me'n vaig a Tortosa, de Tortosa torno a la... Bueno, ja m'he passat una hora més. És que el viatge a Barcelona costa una brutalitat. Això no és eficaç. Si volem una societat que cada vegada s'utilitza més els cotxes privats, etcètera, etcètera, escolta, el tren no és eficient en aquest sentit. I, per tant, vam fer aquesta moció en aquesta línia i vam arribar a un acord fa un any, exactament fa un any, de que... l'Ajuntament faria tot un seguit d'escrits dirigits a DIF, dirigits a la Renfe i al Departament de la Generalitat corresponent, el de Mobilitat, i ja ens dirien alguna cosa. Bueno, després d'un any, tot queda en l'aire i l'alcalde s'ha de comprometre en seguir fent aquestes gestions i que quan hagi doncs, una entrevista en les institucions que poden donar la solució, avisar-nos per poder participar. Per tant, en aquest sentit, podem dir que durant aquest any el tema aquest ha quedat en l'aire. També certament ha hagut eleccions ara, però bueno. Un altre punt que també vam dir és que era una cosa molt concreta, que era la millora de l'espí que hi ha al carrer Pare Palau i al carrer Major. Tota aquella gent que entrem i sortim pel carrer Major del poble, bueno, jo agafo com a tàctica, vaig pel mig. Vaig pel mig perquè a vegades me trobo cotxes amb tota la bona voluntat del món que van amorrant-se per veure si passa o no passa un cotxe. No tenen ganes de fer cap de barbaritat. I, en tot cas, a veure si hi havia una millora d'este espill i permetia visualitzar quin en aquell moment està circulant per un tema de seguretat, perquè, a més, és un carrer molt i molt important de transitat. Després preguntar si sabíem alguna cosa del que havia passat a la ferradura. I bueno, ens va contestar de que bueno, no se sabia molt menys del que ja havien dit els mitjans de comunicació i que sí que és veritat que havia pues, com un cert estudi per quantificar econòmicament els danys. Perquè, clar, imagina't que agafen a la persona o persones que han fet aquesta malifeta, bueno, de quants diners se quantifica, no? I que hi havia tot un estudi per poder també quantificar en cas de que poguessin portar-se la detenció, etc., la gent que fa... Pagar, no? Sí, que pogués pagar d'alguna forma quantificar-ho. O sigui, quin és el valor d'aquell est i d'aquella cosa que, de 500 anys o de 1.000, quin valor té? Estava en aquest sentit intentant quantificar. I finalment, ara sí, ara... Si vols, parlem. Vinga, entrem en el tema residència perquè ens vam quedar en l'última vegada, no?, que es parlava de reversió, que se volien establir contactes entre l'equip de govern i els treballadors per veure si es pot avançar cap a algun punt, però aquí estem i no acabem de saber més cosa. Sí. Mira, el mes de maig farem 3 anys. Ja tornarà a vindre, que farem un altre ple i parlarem, eh? D'acord. Farem el tercer aniversari de que la residència està com està. 3 anys. Mira, jo l'altre dia ho pensava, no? Això és a l'empresa privada. Això no passa. Això és... Bueno, 3 anys sense... Bueno, la foten al carrer directament, 3 anys allà. És exactament igual com estava. 3 anys. I a més, 3 anys que ja el mateix govern. Perquè a vegades dius, home, és que ha passat 3 anys, però escolta, han canviat de govern, ha canviat d'alcaldia, la gent que ha entrat nova s'ha trobat amb un tema que... Pues que no sap com entomar-ho, perquè és un tema molt, molt complex. És un... No, estem parlant del mateix govern. El mateix govern, la mateixa alcaldessa, fa 3 anys que encara no sap què farem en la residència. A veure, el que queda clar, per el que ja ens diu i per on van les coses, que vol la reversió. Per tant, que passa a ser municipal. I jo que ja li vaig dir al ple, podeu escoltar el ple, i que... en la reflexió que hem fet al grup municipal d'Esquerra Republicana, que és dir, mira, potser en un moment determinat vam entrar en discussions sobre si pública o privada, que si la gestió havia de ser pública, si la gestió havia de ser privada, i dic, jo crec que potser ens vam equivocar de punt de vista i tindríem que anar a l'origen. I quin és l'origen? Doncs mira, l'origen és dir, per què serveix una residència?
per la gent gran, per la gent gran, en diferents nivells d'autonomia. Perquè és veritat que cada cop n'hi ha una part de les residències que no és gent que ha perdut l'autonomia, sinó és gent que senzillament vol estar a la residència per tenir un seguiment i una tranquil·litat, però que té prou autonomia i que inclús pot fer la vida fora de la residència i senzillament anar a dormir a la residència. Vull dir, models de residència a poc a poc van canviant perquè la societat va canviant, però bàsicament la residència està per atendre la gent gran. Però escoltem-los, què ens diu la gent gran? Què ens diuen els nostres iaios i iaies d'Ulldecona? Que la residència és menuda, que no es poden manejar, que no tenen espai per separar els que estan malalts dels no malalts, que tenen habitacions petites, que tenen un ascensor menut. Bueno, escoltem a la gent gran, no parlem ja si públic o privat. La gent gran diu les queixes, els problemes que té. Parlem amb els professionals de la residència, parlem amb els treballadors de la residència i es diuen el mateix. Ostres, es diuen el mateix. Per tant, els usuaris i els professionals ens diuen que el problema de residència és un problema d'espai. A més, casualment, els polítics també estan d'acord. Tots els grups polítics d'Ulldecona estan d'acord que a la residència hi ha un problema greu d'espai. I un problema greu d'espai no per luxe, sinó per tema sanitari, pel tema d'aïllament, el tema de contagi. Llavors, el que jo crec que tenim que fer els polítics és, un cop hem identificat el problema, és solucionar-ho. No d'aquí 6 o 7 anys, perquè en aquest ritme bananero que anem, però bueno, podem deixar, això és una eternitat, és solucionar-ho. I si la solució és manca d'espai, és dir, com podem aconseguir aquest espai? I llavors la pregunta òbvia és, l'Ajuntament té diners per fer aquesta transformació profunda de la residència o no? Si l'Ajuntament té diners per fer aquesta transformació profunda de la residència, i que aquí sí que ve el treball de veritat, tenim 42 habitacions, tenim que passar 63 interns, 70, quin és el número d'interns que tindria que tindre la residència? Quins serien els metres adequats que tindrien que tindre les habitacions? Què ens està dient la normativa? Aquí n'hi ha feina per discutir tot això. Però la primera pregunta és esta. Qui té diners per a fer allò que és necessari? Ens respon l'Ajuntament, nosaltres no. Però si no tens diners, què estàs fent? Per què estàs permetent aquesta situació d'indignitat on viuen nostres iaios i iaies? Una situació d'indignitat i de negligència per part de la gent que no posa els mitjans. No es deixa passar els dies. Però els mitjans, mira, ja han passat 3 anys. Al maig farà 3 anys. 2 anys que no s'ha reunit la famosa comissió. Sembla que a finals de mes igual ens reunim. Jo, això, inoperància, ineficiència, quasi treballen en negligència. I aquí està el problema fonamental de la residència. Escolteu, allò que necessita la residència, ens agradi o no ens agradi, allò que necessita, qui la pot subvencionar, qui pot posar aquests diners per a fer-la digna. Si no pot ser públic, pues que sigui privada. I en tindrem un far, perquè n'hi ha que ser exigents. Si va a la gestió privada, vol dir que té que modernitzar la residència, vol dir que té que invertir diners, quants diners té que invertir, com volem aquesta residència, quina és la residència que necessitem. Jo suposo que demà vindrà algú i dirà no, nosaltres el que necessitem és ser una residència nova. Pues, ja que fem una residència nova, fem un poble nou, fem-ho tot nou. A veure, no féssim volar coloms. Vull dir, tenim una residència que funciona i aquí sí que vull trencar una llança a favor dels professionals i professionals, de tots els professionals de la residència, que ara aquest any s'ha fet aquest aniversari, m'és agradat també per part de l'Ajuntament que es fes aquesta menció. S'ha fet una on fa l'aniversari que ens van tancar. Recordem tots què va passar aquells dies, que ens van tancar de l'escola, ens van tancar les cases, no sabíem què fer, ens diuen que no teníem que tenir mascaretes, que la mascareta no era útil, que la mascareta era útil però no havia per a tots. Una situació d'angoixa brutal i la residència va quedar penjada. Penjada de tots. Perquè el sistema sanitari no donava l'abast amb les UCIs que la gent sempre moria. I hem vist aquests dies els programes que ens ho estan explicant que van passar en els grans hospitals. Absolutament desbordats. No sabien què era allò. I la residència va quedar absolutament abandonada a la mà de Déu. I gràcies a que vam tindre uns grans professionals que van tirar endavant. Mai estarem prou agraïts
els professionals que en aquells moments van donar la cara i, escolta, de residència, gràcies a tots els professionals, i també sempre hi ha una mica de sort, no hem tingut casos. No hem tingut casos. Ha hagut una feina brutal, brutal per part d'ells. I en uns moments que estaven sols. Després les coses van canviar, després ja el sistema sanitari va poder absorbir-lo, absorbir, etc etc. Per tant, mai tindrem prou en reconèixer la feina que han fet. Doncs bé, el que jo te dic, si tots sabem quin és el problema, per què no ho solucionem? Bé, i aquest és un dels misteris que a mi em preocupa més, no? Perquè, no sé, jo a vegades no vull pensar malament, que mirem la residència com un lloc de col·locació de gent, que mirem la residència perquè som incapaços de prendre una decisió, i t'ho dic en sèrio, perquè jo ho tinc clar, clar a l'inici, perquè després és molt complicat fer una residència, ampliar-la, torna a repetir de quants llits acceptarà la Generalitat de l'ampliació, quants llits no acceptarà, vull dir que de feina no molt acabarem. El que no pot ser és que estiguéssim encallats en el punt zero. En el punt zero. No en el punt 3 o 4, ja de desenvolupar el projecte. No, estem en el punt zero. 3 anys falta per desencallar el punt zero. 3 anys. Home, jo crec que és una situació gravíssima. I no me cansaré mai de dir-ho. Quan passo per la residència, puc dir que personal i políticament faig el que jo puc. No sé si tothom ho pot dir. Perquè aquí hi ha homes i dones amb molta necessitat. I jo crec que no estem fent el que tindríem que fer. No ho estem fent. Vam quedar, jo vaig fer aquesta reflexió, no tan llarga, però sobretot aquesta reflexió de que canviéssim el punt de mira, deixéssim de privat o públic, deixéssim de discussions de politiqueo, que penséssim en les cares dels iaios i iaies, què és el que ells necessiten, que fa 3 anys que no estem fent el que teníem que fer per ells, que ens hem de posar les piles, i que aquesta és la nostra obligació com a polítics. I que de feina n'hi ha i molta. I així es va acabar ja el ple municipal, en altres intervencions, en altres plecs d'altra gent, i bueno, aquest és una mica doncs, el resum de què jo faig de com va anar aquest ple. Molt bé. Home, clar, temes importants perquè s'obrin uns debats que van molt més enllà i realment són coses que hem de saber, que hem de veure i també que s'acaba decidint. Si comentes que aviat hi haurà la reunió de la comissió, estarem també ben pendents d'això i de moltes altres coses com avancen per la millora d'Ulldecona. Alfred Paredes, portaveu d'Esquerra Republicana a Ulldecona, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta entrevista d'avui i fins a la pròxima. I moltes gràcies a vosaltres i ja sabeu que quan me crideu jo...